Bé, en primer lloc, moltes gràcies per la seva assistència. Gràcies al David Alvira, al Juli de Nadal, als ponents per acompanyar-nos. Jo també voldria donar les gràcies a la Fundació Ernest Lluch i a l'Associació d'Amics de la UAB per pensar en nosaltres, amb el Diari de la Sanitat que edita la Fundació Periodisme Plural i que jo estic en representació de la Fundació, per convidar-nos a participar en aquest acte. Jo veig aquest acte, quan m'ho van dir, com una excel·lent ocasió per fer un reconeixement a la llei que ara fa 30 anys va establir la sanitat com un dret universal a Espanya. I crec que ho hem de recordar. És una de les grans conquestes socials que potser per les generacions més joves sembla que sigui un dret que ha estat sempre aquí i no, es va tindre que guanyar. I no només això, sinó, i sortiran segons les converses, que s'ha de seguir lluitant per mantindre aquesta conquesta. Jo crec que també ha de ser un reconeixement per a l'impulsor de la llei, que tan impulsor que fins i tot ha passat a la història de la llei com amb el seu nom, que és l'Ernest Lluch. L'Ernest Lluch va ser el que va liderar la redacció d'aquesta llei, la voluntat política de fer aquesta llei, però la llei va ser un projecte col·lectiu on van estar implicats els metges, els infermers, les infermeres, els acadèmics, els científics. Jo recomano la lectura del llibre del Juli de Nadal, La construcció d'un èxito, perquè explica molt bé, reconstrueix aquesta conquesta de la societat espanyola. El Juli de Nadal, que és metge internista, acadèmic, va ser cap de gabinet amb l'Ernest Lluch mentre l'Ernest Lluch va ser ministre, és a dir, que va viure la gestió de la llei a primera fila, director del Fons d'Investigacions, el director de l'Institut d'Estudis de Salut de la Generalitat de Catalunya. Bé, ha tingut moltíssims càrrecs en la gestió sanitària. I el David Alvira és el director del Servei Català de la Salut, expert en avaluació econòmica dels serveis sanitaris, professor de la Pompeu Fabra, ha estat investigador visitant al Japó, consultor en gestió i planificació i evolució econòmica. Jo crec que es complementen molt bé perquè el Juli de Nadal aporta l'experiència i la trajectòria de tots aquests anys i el David Alvira està en primera fila ara intentant, lluitant perquè aquestes conquestes socials es mantinguin. És a dir, que jo crec que comptem amb dues persones que ens poden donar una visió molt complementària i molt clara del que va ser l'esperit d'aquesta llei i del que hem de fer per conservar-la. El Juli de Nadal, en el llibre, perquè ell serà el primer que farà l'exposició i que parlarà, diu que el cicle que coneixem s'acaba l'any 2007, quan hi ha la gran depressió, la gran crisi, i que el sistema sanitari públic comença un nou cicle. Jo crec que és molt interessant que ens expliqui com s'arriba fins aquí i després que conjuntament intentem parlar, i sobretot en el cas del David, que està a primera fila, com construïm, una vegada reconeixem que aquest cicle s'ha acabat, com col·lectivament construïm o posem en marxa aquest nou cicle. Pel que he llegit tant de l'un com l'altre, defenseu que això és vital i és imprescindible, la implicació de la societat, és a dir, que no podem parlar que la política sanitària és de metges, d'infermeres, dels professionals, sinó que s'ha d'implicar a la societat. I això és el que desenvoluparem al llarg de la conversa. I dit això, ja dono la paraula a Juli de Nadal perquè faci la seva exposició. Bona tarda a tothom. Primer agrair a la Fundació Ernest Lluch, als amics de la Universitat Autònoma de Barcelona, a l'Ateneu i al Diari Sanitari que hagin pensat en mi per participar en aquest acte. Certament estem al final d'un cicle sanitari
que jo en el llibre he assenyalat com el 2007. I la meva intervenció anirà una mica orientada a veure com hem arribat fins aquí, quins són els valors de tot el que s'ha fet fins a arribar en aquest any 2007 en el que s'imposa el canvi de cicle dintre del que és la sanitat pública. Tot el que diré en aquesta primera part de la meva intervenció està recollit en aquest llibre. Aquest llibre és un compromís amb mi mateix. Jo he tingut l'oportunitat d'estar en llocs clau del que s'ha elaborat per tenir la sanitat pública que tenim. Aleshores és un privilegi que em va portar a retornar una mica a la societat, el que va ser la meva experiència, amb una finalitat, la finalitat de que es conegués amb una certa profunditat tots els aspectes que van conformar les bases sobre les quals reposa la sanitat pública a Catalunya i a Espanya. Quan vaig decidir l'estil en què faria aquest llibre, doncs evidentment no podien ser unes memòries, tampoc un assaig en el sentit acadèmic de la paraula, sinó un relat on, amb tota la intenció, el protagonisme el tenen les persones anònimes que han contribuït des de tots aquests anys a la sanitat pública. Òbviament, haig de mencionar 10 o 15 persones que van ser absolutament claus per la construcció del sistema, però la major part són gent que no tenen nom i cognoms en el sentit públic. Per tant, expressament al llibre no hi vaig voler posar un índex onomàstic, perquè quan un no es troba en l'índex onomàstic vol dir que no ha participat en aquella tasca. I realment volia que aquest concepte d'anonimat fos ben clar. No entendríem la sanitat pública que tenim ara si no partíssim de com era la sanitat després de la Guerra Civil. Després de la Guerra Civil la sanitat era una sanitat bàsicament basada en la beneficència i en intervencions de la política de la dictadura molt caòtiques, molt poc coordinades i només per assenyalar, la sanitat fins a la transició va dependre de 18 administracions diferents. Aquesta sanitat estava dominada pels metges i l'autoritat del metge era pràcticament omnipresent i omnipotent en la gestió, tant si fos des de l'àmbit de la beneficència com si fos de les incipients estructures de la dictadura en relació a la sanitat finançada o la sanitat pública per determinats col·lectius. Aquesta sanitat de la postguerra era una sanitat basada en la medicina liberal i quan es van fer els plans d'estabilització de l'any 59 es va començar canvis en les infraestructures sanitàries, però amb una reflexió sobre com havia de ser el model totalment de baix perfil o molt conjuntural. No hi havia cap planificació de com havia de ser una sanitat governada per l'Estat a dintre de la dictadura. Era construir hospitals i tractar de modernitzar el sistema sanitari espanyol. Aquesta situació va provocar una reflexió molt important en totes les persones interessades en modificar-ho, bàsicament amb la gent que s'oposava a la dictadura. I això tenia uns focus concrets que eren la universitat i els professionals joves que volien modificar al mateix temps que es lluitava contra la dictadura la sanitat. Aquí hi ha protagonistes molt clars. El Partit Socialista Unificat de Catalunya, a Catalunya, el PSUC, va controlar molt la reflexió sobre com havia de ser la sanitat pública. A Espanya, el Partit Comunista d'Espanya, i dintre d'aquests dos grups més importants també hi havia persones no vinculades directament als partits polítics, però que sí reflexionaven sobre com havia de ser la sanitat. Aquí a Catalunya tenim dues persones amb nom i cognoms molt importants, que van ser el Jordi Gol
i el Soler Sabarís, que van col·laborar molt en crear cultura en relació a com havia de ser el model sanitari. Convé també, a mi m'agrada dir-ho, el que és un plaer llegir, per exemple, els documents que en aquella època elaborava el PSUC sobre la sanitat, o bé del Congrés de Metges i Biòlegs de Llengua Catalana, o en la part espanyola els números monogràfics de Quadernos per al Diàleg. Una quantitat de reflexió sobre com havia de ser la sanitat pública relacionada amb els canvis necessaris de la sanitat heredada de la Guerra Civil. Tota aquesta reflexió va ser molt important quan l'Ernest Lluch va arribar al Ministeri. L'Ernest Lluch era una persona superintel·ligent, superculta, però provenia del món de l'economia i de la història. De sanitat no en sabia gaire. Però quan va arribar al Ministeri no sabia on deixar la cartera sobre la taula, perquè les taules estaven plenes de documentació relacionada amb el model de sanitat que la gent d'oposició, la gent d'esquerres volia. Exactament li va passar el mateix al Ramon Espasa, quan va agafar la primera conselleria de la Generalitat restaurada. Tota la reflexió sobre el mapa sanitari, tot això era feina feta que ell la va implementar, li va donar l'impuls polític, però realment la reflexió ja estava feta. I aquí un primer incís, en el sentit de que els polítics de la transició i els polítics dels primers governs del PSOE van tenir aquest avantatge, la reflexió feta sobre cap on es volia anar. Ara, en aquest moment, jo crec que estem vivint una situació en la qual aquesta reflexió és pràcticament impossible, perquè els aconteixements de la societat, les exigències, la intervenció dels medis de comunicació, la peremptòria necessitat de trobar recursos econòmics per pagar l'assistència o la prestació farmacèutica impedeix fer aquesta reflexió que nosaltres vam poder fer per oferir-la als polítics perquè prenguessin les millors decisions en relació amb això. Aquí és un tema que després sortirà en el moment quan parlem o dialoguem sobre com veiem el futur. Però si no hi ha una reflexió global de cap on es vol anar amb una perspectiva d'anys, és molt difícil que les decisions polítiques assoleixin l'ajust i l'oportunitat del moment. Bé, la reflexió en aquell moment la podríem sintetitzar, la reflexió d'esquerres, de tota aquesta gent que he mencionat, la podríem sintetitzar amb quatre coses. El que es volia és una sanitat pública, universal, d'abast gratuït i finançada per impostos. Aquesta era la síntesi de tota la reflexió sobre... I això, aquest punt, és el que aquest és el punt bàsic que recull després la Llei General de Sanitat. Juntament amb aquests elements de sanitat gratuïta, d'abast universal, finançada per impostos, hi havia també en la reflexió d'esquerres la necessitat de la formació dels metges. L'esquerra pensava que el país mereixia tenir els millors metges millors formats. Aquesta formació bàsicament es va orientar molt cap a la formació en els hospitals, que això era una mica de contradicció perquè es volia donar prioritat a l'atenció primària i a la salut pública, però amb una certa incoherència els metges d'aquella època vam prioritzar la formació d'especialitats a dintre de l'hospital. I això va ser una lluita tremenda. L'obtenció del títol d'especialista de la postguerra fins a la transició era, el que podem dir una mica fent broma, un camelo. La gent podia obtenir títols de qualsevol manera.
Nosaltres, en aquella època, vam instaurar la formació del MIR, que tothom coneix, però aquesta formació MIR no va ser una cosa que s'aconseguís de dir volem fer un MIR, sinó que va ser una lluita important contra les estructures de la dictadura, que va comportar diverses vagues, o un nombre de vagues important. En el llibre ho descriveixo amb molt detall, qui tingui interès ho pot veure. Això em sembla que és un altre punt que cal remarcar molt, perquè jo veig que el jovent d'ara no té aquesta capacitat de reaccionar contra la seva situació actual. La situació actual dels metges joves, la majoria de metges, és una situació bastant lamentable, però jo no observo que hi hagi l'esperit de canvi que en la nostra generació va demostrar amb uns resultats excel·lents. El sistema de formació MIR a Espanya és lloat a tot el món i rebem persones que es venen a formar a Espanya pràcticament de la comunitat europea i Latinoamèrica contínuament, perquè és un sistema perfectament reconegut. L'altre tema que es va introduir també dintre d'aquest context va ser el de la transformació dels hospitals en empreses complexes i la necessitat de deixar, d'una vegada que els metges portessin els aspectes gerencials de l'hospital, incorporar gerents per aquesta activitat. Això encara ara resulta bastant dificultós perquè la cultura mèdica i la cultura gerencial no tenen una relació gaire bona. Els metges pensen que la salut no té preu i els gerents pensen que la salut té un cost, i aleshores el diàleg entre uns i altres no és gaire bo. De millorar aquest diàleg, si es pot millorar, que s'està millorant, evidentment que s'està millorant, però de millorar aquest diàleg segurament que es poden trobar àmbits per millorar el tema de la sostenibilitat del sistema. Altre element que es va introduir a partir d'aquí va ser el paper dels economistes de la salut. En el llibre el Lluís Bohigas fa un petit esquema de com això va néixer, i va néixer a Catalunya. O sigui, el tema de l'economia de la salut, els pioners van ser els catalans. I per últim, en aquesta primera part, el tema de la recerca. Avui disfrutem a Catalunya i a Espanya d'un nivell de recerca que ha fet un salt impressionant des d'acabada la Guerra Civil fins ara, i molta gent, o molts joves, inclús els investigadors que estan als laboratoris, ignoren com es va fer possible les bases perquè ells ara en aquest moment estiguin disfrutant de poder treballar a l'RBB o a qualsevol dels llocs punters, a l'Hospital Clínic o a Can Ruti, i a Espanya els instituts que hi ha també. Aquí parlo en el llibre molt del que va ser el Fondo de Investigaciones Sanitàries de la Seguretat Social, que va ser una participació important de la indústria farmacèutica en el finançament de la recerca. Parlo també d'alguna que ningú coneix, que una part de l'èxit de la recerca aquí a Catalunya té a veure amb les bombes de Palomares. Això, dit així, la gent es queda com sacsejada. Fruit del tema de les bombes de Palomares hi va haver un acord entre els Estats Units i Espanya per fer un programa en el qual la recerca tingués un aspecte principal, i molts d'aquests diners es van posar ja en els anys 80 en laboratoris i en persones punteres d'aquella època, en hospitals com l'Hospital Clínic i d'altres hospitals aquí a Catalunya, que van ser la llavor d'això. També no es coneix gaire que l'epidèmia de l'oli tòxic va ser la base que avui tinguem epidemiòlegs de prestigi mundial, perquè el desbauxa que es va produir amb l'epidèmia de l'oli tòxic, doncs van venir els americans a Espanya, es van fer uns acords i a partir d'aquí es va començar a formar gent en epidemiologia, que avui dia estan ocupant càtedres i tenen a més una repercussió internacional important.
Igualment, poca gent sap que va haver, ara ja no hi és, un programa de beques Fulbright específicament per la formació en aquests aspectes de recerca. Tot això està recollit en el llibre, crec que és important perquè no ha caigut del cel el que nosaltres en aquest moment hàgim pogut assolir aquest nivell de recerca. Bé, amb tots aquests aspectes que he procurat resumir, l'Ernest Lluch va constituir la comissió per redactar la Llei General de Sanitat. La Llei General de Sanitat, que bàsicament és la que estableix la universalitat de les prestacions, la gratuïtat, el finançament per impostos, no va ser gens senzill arribar al redactat actual. Els conflictes que es va trobar l'Ernest per arribar a un text van ser de diferents fronts. El primer front va ser el seu propi partit. El PSOE tenia en el programa un projecte que estava molt orientat cap a el que era el Servei Nacional de Salut britànic, amb alguns tocs de sanitat cubana bastant radical. I amb probablement, si s'hagués desenvolupat una llei totalment d'acord amb aquests postulats, el cost d'aquesta llei ha sigut molt important. El segon front que es va trobar l'Ernest per la llei va ser el govern de Felipe González i els responsables de l'economia i dels diners. I també amb alguns tocs d'Alfonso Guerra, que no veien bé aquesta radicalitat que proposava el propi partit per l'articulat de la llei. El tercer element de dificultat el va trobar amb la pròpia professió mèdica, amb l'establishment dels metges i tots els seus privilegis i tot el poder que encara dintre del context d'una medicina liberal tenien els metges. Només per posar un exemple, hi havia metges a Madrid que tenien 15 llocs de treball amb salaris públics dintre del mateix horari de les 8 hores que podien treballar. Per tant, immediatament que l'Ernest va ocupar la cartera ministerial, va publicar una llei d'incompatibilitats dels professionals mèdics, es va tirar a tota la professió a sobre. Altre aspecte de dificultat va ser el posicionament de la indústria farmacèutica i de les tecnologies i, no menor, el fet concret que les comunitats autònomes del País Basc i de Catalunya ja tenien les transferències fetes sobre un model d'acord amb les capacitats que els estatuts d'autonomia els donaven. Per tant, només per aquest fet, fer una llei que fos harmònica per totes les comunitats autònomes era pràcticament impossible. Els debats interns per al redactat final de la llei van ser molt durs, perquè dintre del propi equip de l'Ernest hi havia gent molt radicalitzada, molt influïda també pels sindicats, sobretot per UGT. Penseu que en un moment donat la proposta de la llei era que tot el personal nou que s'incorporés a partir de la llei fos personal laboral, amb la qual la batalla estava ja declarada, perquè encara són funcionaris, vull dir, això no ho puc canviar ningú. Doncs, al final, jo crec que l'habilitat de l'Ernest, la seva, a poc a poc, va anar fent el seu propi nucli de persones de confiança de fora del que era l'estructura del partit i l'estructura dels sindicats, que li van passar informació, jo crec, molt acurada de què és el que la societat en aquell moment podia acceptar
d'una llei general de sanitat. I amb aquest criteri i la certa fortalesa, perquè penseu que li va dimitir el seu subsecretari com a resultat dels debats i de la incomprensió dels grups més radicals de com havia de quedar redactada definitivament la llei. Per tant, no s'ho va passar bé. Però la seva habilitat política i el seu amplitud després de relació amb el món dels metges i el món de la indústria li va donar una capacitat de prendre decisions que van convèncer finalment el govern de Felipe González, sobretot els econòmics, per fer la llei que després finalment va ser aprovada per unanimitat. Bé, ja com última intervenció, en el llibre parlo d'una cosa que al meu entendre és molt important, com ha canviat la societat en relació als metges. La societat que després de la Guerra Civil era una societat no democràtica i completament sotmesa, la vinguda de la democràcia, sobretot els primers governs del PSOE, el ser membres de la Comunitat Europea, de la Unió Europea, la societat espanyola canvia d'una manera claríssima, es fa democràtica, es fa laica, es fa participativa i pren la batuta del que és la seva sanitat. I en aquest sentit desplaça el que fins ara havien estat els metges. Es passa de la centralitat del sistema en el metge a la centralitat del sistema en el malalt. El malalt canvia també perquè l'esperança de vida es fa molt més llarga, el malalt és conscient dels seus drets i té una influència directa sobre el que vol de la sanitat. Al mateix temps, tot el que són aspectes de l'evolució de la ciència i de la tecnologia creen una realitat de la sanitat completament diferent del que era abans. El que havien sigut especialitats clarament definides, la cardiologia, el digestiu, la pneumologia, la cirurgia, la influència de les noves tècniques fa que avui dia, per exemple, un radiòleg pot posar un estent al cor o un digestòleg amb un endoscopi pot fer petita cirurgia dintre de l'estómac. Per tant, ja no se serveix l'organització dels hospitals en base a les especialitats clàssiques, sinó que tot això canvia. I al mateix temps hi ha altres professions. En l'època dels anys 60 la professió reina dels hospitals eren els metges. En els hospitals de la Vall d'Hebron hi ha metges, infermeres que han guanyat una capacitat d'actuació tremenda, són ara grau universitari exactament igual que el dels metges. Hi ha físics, hi ha economistes, hi ha tota mena de professions, el qual li dona a l'activitat sanitària un caire molt diferent. Per no parlar de la influència que ha tingut també el desenvolupament de la bioètica i de tots els aspectes de control de l'activitat dels metges a través de les agències d'avaluació de tecnologia, a través de la medicina basada en l'evidència, el qual ha col·locat el metge també en una situació d'una certa manca de lliure albedrío per decidir, després això també parlarem quan parlem de la sostenibilitat, per influir. Aquesta realitat de canvi social i la seva influència en la professió mèdica és un element clau de la situació en la que ens trobem en aquest moment. Aleshores, ja per acabar, en el llibre faig un epíleg en el que considero que els canvis de les sanitats són tan profunds i tan vinculats
a un progrés científic i tecnològic amb una repercussió d'aquest progrés sobre el cost, que no hi haurà capacitat de generar riquesa suficient com per poder atendre aquest increment de cost de fruit del progrés científic i tecnològic aplicat a la sanitat. Per tant, s'han de prendre mesures perquè això es corregeixi. Jo crec que les mesures més habituals que s'han fet han tingut un resultat petit. Tot el que ha tingut que veure amb la millor eficiència del sistema doncs, ha portat a la situació actual dels metges molt complicada i realment dona de si el que dona. Per tant, es necessita anar més enllà, es necessita fer una reflexió una mica més àmplia que passaria per anar cap a un pacte sobre la sanitat, no un pacte com els que s'han intentat fins ara, que tots han fracassat per la raó de que les ingerències ideològiques o polítiques han desequilibrat la balança dels acords. El pacte per la sanitat hauria de ser un pacte en el qual tots els actors, absolutament tots els actors implicats en la sanitat, que són molts, perquè no són només els metges i les infermeres i les estructures dels economistes, la indústria tecnològica, la indústria farmacèutica, i un punt molt important, que és els jutges. Jo crec que hi ha molts elements de l'activitat de la sanitat present i futura que han de tenir transformacions de la legislació per poder obrir i facilitar el que es prenguin decisions que puguin incidir directament en la seva sostenibilitat. I per posar només un exemple, el tema de l'eutanàsia és un tema fonamental a tractar des d'aquesta perspectiva. El pacte hauria de deixar les ideologies a banda. Si el pacte es va per intentar que una ideologia domini sobre una altra, no serà impossible. Quan parlo d'aquest pacte, després podem fer-ho parlar-ne més en el col·loqui, vull recuperar un aspecte utòpic del que va ser la nostra joventut. Jo crec que si no ens plantegem activitats, pensaments i accions que vagin més enllà del que és possible, doncs no canviarem res o ens costarà molt de canviar. I l'altre element també de l'epíleg que ressalto, perquè jo crec que és important, és el tema de l'educació sanitària. Normalment els ciutadans tenim molt ben après el que són les nostres obligacions, els nostres deures, però no gaire les nostres obligacions. Però per poder exercir bé les obligacions hauríem de tenir una informació que no tenim. L'educació sanitària que es rep és una educació molt orientada a la prevenció de malalties, a la prevenció de l'embaràs, a la prevenció de les malalties de contacte sexual, a la prevenció d'accidents. Molt en aquest sentit és molt positiu i molt necessari, però no s'ensenya com és el sistema, com s'utilitza el sistema, què és una distribució de recursos que sigui correcta des del punt de vista bioètic, no s'ensenya com funciona un servei d'urgències. La gent, quan va a l'hospital, no té ni idea de quina és l'estructura organitzativa i el que costa mantenir l'hospital. I per mi aquesta educació hauria d'estar a l'escola. A l'escola ara s'ensenyarà finances per evitar que els hi colin preferents quan la gent sigui una mica més gran. I en canvi jo crec que és molt important que els nanos tinguin una consciència del sistema que tenen i de com l'han d'utilitzar i que puguin discutir-ho amb els pares i saber que tenir una farmàcia a la casa amb 30 medicaments que estan caducats o no serveixen per res, doncs és una cosa que incideix en la mateixa línia de la sostenibilitat del clima o del reciclatge de residus. Molt gràcies. Gràcies. Deies que fa 30 anys, quan vau arribar al Ministeri, hi havia una llarga reflexió damunt de la taula, uns grans resultats. El David, tu fa poc has arribat a un despatx. La meva pregunta és si també hi havia totes aquestes reflexions i
en aquell cas, fruit de les reflexions, es va crear un model. Ara quin és el model? Cap on anem? Perquè bé, jo crec que aquí hi ha representades dues generacions, dos moments també de la societat espanyola i de la política, i jo crec que és molt interessant veure, és a dir, una mica et passa la pilota i dir, bueno, doncs ara què? Molt bé, doncs intentem donar resposta, entre tots, per cert. Primer de tot volia agrair la invitació a la Fundació, a l'Ateneu, al Diari de la Sanitat, per tenir aquesta possibilitat. Quan sentia el Juli, quan preparàvem la intervenció, llegíem una mica el llibre, clar, ens fa recordar que estem aquí, i a més m'ha tocat per casualitat haver de celebrar els 25 anys del Servei Català de Salut com a entitat. Són 26 anys de llei d'ordenació sanitària, 25 de Servei Català de Salut, 30 de llei general, 35 de competències. Potser sí que cal una reflexió perquè ja tenim un recorregut de més de quart de segle del que ha estat el model sanitari. I per tant sí que potser arribem en un moment, i fins i tot a vegades les circumstàncies històriques fan que, aprofitant el quart de segle d'una institució que tinc el privilegi de poder dirigir, de fer una reflexió de fons justament per veure què ens ha passat o què volem o com veiem el model sanitari a Catalunya. Per fer-ho, quan vam arribar al despatx, ens vam trobar una sèrie de reptes, com tots aquells que han d'assumir responsabilitats públiques, uns reptes que eren estructurals i compartits i molt coneguts i repetits en molts fòrums sanitaris, polítics, professionals, com el fet, per exemple, de dir, escolta, tenim una població més fràgil, gairebé, sempre parlem de més envellida, amb més cronicitat. A mi m'agrada també introduir-li més fragilitat, perquè a part de l'estructural, diguéssim, demogràfica, biològica, i després tornar-hi a la part conjuntural, també l'hem feta més fràgil com a resultat del que ens va passar a partir del 2007. I per tant aquesta fragilitat i vulnerabilitat d'alguns col·lectius està entre els reptes a gestionar des del punt de vista d'aquell que ha de gestionar la política sanitària. I això ens feia reflexionar sobre aquesta fragilitat, sobre el fet de que ens ho diem poc últimament, que és que quan assumeixes la perspectiva de com fer operativa una política sanitària, que és el que li toca al Servei Català de Salut, prens consciència en el segle XXI i el 2016 que, òbviament, la responsabilitat és sobre el pacient, però que el pacient és primer persona abans que pacient. I de la part transversal i longitudinal, que, per exemple, queda pròpia de l'atenció primària, en el 2016 l'hem d'incorporar en creure'ns que, a part de curar, hem de cuidar i que el pacient és persona abans d'entrar en un centre sanitari i després. I que, per tant, la resposta des del punt de vista d'un estat del benestar potent trenca les fronteres de la clàssica model exclusivament sanitari assistencial. Sobretot si a més ens recordem que el 80% dels resultats en salut depenen dels determinants socials i que per tant el que està en mans dels 9.000 milions que destinem a assistència sanitària contribueixen al 20% dels resultats en salut i que per tant si realment hem de construir o consolidar un model al 2016 del segle XXI, això ho hem de tenir en compte. Una societat més vulnerable, més fràgil, amb major cronicitat, amb major necessitat de saber que les condicions socials i econòmiques i culturals i de les altres branques de l'estat del benestar influeixen en la nostra responsabilitat com a definidors o operadors de la política sanitària, que és millors resultats en salut, menor desigualtat en salut. L'altre és el repte estructural que tenim, és la imparable innovació, que és sempre una bona notícia. Innovar és permetre tenir tecnologies que ens permeten tenir millors resultats en salut, que és el nostre objectiu. Què ens ha estat passant en els últims anys? I ara li aniré posant les meves cullerades d'economista, aprofitant que també soc economista, doncs que durant molts anys la innovació que ens anava venint, els fàrmacs que ens venien, la tecnologia que ens venien, havíem de decidir que allò que ens costava, el que contribuïa en salut, si socialment estàvem d'acord i disposats a pagar-ho.
per tant, si era cost efectiu. Clar, quan la innovació és més ràpida i cada vegada més disruptiva, aquest paradigma, que és decidir si el que em costa i el resultat que em dona, el valor i els diners amb els que haig d'invertir per tenir aquest valor i aquest resultat, els resultats són enormement grans, el problema ja no està en l'equilibri entre el cost i el resultat, està en la suficiència, en poder pagar-ho, perquè pot ser eficient, és cost efectiu, però no sé si tinc el volum per poder-ho finançar. Per tant, ja no és un problema d'eficiència, que és la matèria prima, juntament amb l'equitat dels economistes, perquè a mi m'agrada reivindicar, ho sento, ara vaig a ser economista, la nostra matèria prima com a economistes no només és garantir l'eficiència, el millor ús dels recursos limitats que tenim a la societat, sinó a més fer-ho de la manera més equitativa. Per això tenim premis Nobel d'economia que s'han dedicat a això, com Amartya Sen, a fer tot un corpus metodològic sobre la discussió de l'equitat i la pobresa, perquè això també és fer d'economista. Tanco parèntesi. Doncs la innovació, el repte que tenim i que ens trobarem és que ara ja l'eficiència no és l'únic paradigma, sinó la suficiència és també un paradigma al que hem d'abordar i donar una solució. El tercer deures, reptes que trobaves en el despatx quan seies, molt estructural, era la societat del segle XXI diferent a la que teníem fa 30 anys, perquè tenim una ciutadania més informada, més formada, amb més ganes i capacitat de participar en les decisions públiques, en la definició de polítiques, en la implantació de polítiques i en l'avaluació de polítiques. I això vol dir que també hem de donar solució a aquest repte sociològic, que és que al segle XXI la política sanitària ha de ser menys paternalista, més participada, hi ha més capacitat de retiment de comptes. Entre altres coses perquè tenim mecanismes que fa temps que no teníem quan es van definir la base del Sistema Nacional de Salut que tenim, que és que tenim més capacitat d'informació, per tant, més capacitat de coneixement i tenim la responsabilitat de que aquells a qui ens devem, que són els ciutadans, la puguin entendre per fer retiment de comptes. Doncs aquest és un repte estructural que de cara al futur, al model que volem, hem de posar o hem de donar solució com a repte. I després tenim un que ja he avançat, que és el dels recursos. Tenim un sistema, i estarem d'acord, clàssicament infrafinançat, d'aquí que tinguem problemes de suficiència. I aquí sempre hem reivindicat que els recursos els hem de gestionar correctament des del punt de vista del major resultat possible amb els recursos que tens, i això vol dir eficiència, que sense suficiència no pots arribar als mínims que considerem que socialment hem considerat que és la qualitat de la sanitat que volem, i el que ens ha passat és la conjuntura, i ara vaig a l'altre repte conjuntural que ens hem trobat a l'oficina, que és que hem passat el pitjor quinquenni des del punt de vista econòmic, des de la restauració democràtica, i això ha tingut un cost sobre el Sistema Nacional de Salut que tenim. Un cost en el curt, un cost en el mig i un cost en el llarg que veurem com a mínim d'aquí un quinquenni, en termes també de resultats en salut. Perquè com que sabem que el 80% dels resultats en salut depenen d'uns determinants socials i econòmics, d'aquí un temps veurem quin és l'efecte real d'una privació important durant el quinquenni d'aquí un temps en resultat en salut. Però això aquesta conjuntura que ens hem trobat a l'oficina, quina anàlisi hem fet? És veritat que quan has de fer mesures de restricció les pots fer de diferent manera, i la veritat és que potser amb una perspectiva crítica de com ho hem fet, potser ho hem fet massa linealment, potser ho hem fet massa amb una política de preus, baixant sous, baixant preus de la innovació, del medicament, etc. I potser ho hem fet excessivament de pressa, també perquè la conjuntura internacional o el nostre referent de com havíem de gestionar la crisi ens deia que havíem de fer atacar ràpidament el dèficit, i això no ens ha donat un espai realment per fer mesures de restricció, que és el que s'han hagut de fer, amb un temps prudencial perquè no fossin excessivament disruptives en resultats en salut. Segurament això també ha format part de la conjuntura. A més, crec que és un quinquenni en què un punt negatiu també que s'ha trobat és que, i que des de la restauració democràtica a Catalunya no ens hi havien trobat,
era utilitzar la salut com un instrumental de lluita partidista, on el dissens sumava més que el consens, en un moment de certa convulsió social i política. Això no ens havia passat al sector. Tampoc dic que el cofoisme d'un fals consens és bo, però dic que tampoc és bo utilitzar instrumentalment, partidistament, una àrea tan sensible com la de la salut. Per tant, segurament aquí hi ha hagut un element que s'ha sumat a la distorsió del quinquenni que hem viscut a Catalunya. Tota la pressió ha fet que segurament s'ha hagut de gestionar més l'urgent que l'important com a concepte. Perquè és veritat que la precarietat dels recursos requeria prendre unes decisions que jo insisteixo, des de la meva perspectiva, potser han estat excessivament ràpides, excessivament lineals i excessivament basades en preus i no en canviar la funció de producció, per entendre'ns els economistes. No hem canviat la funció de producció. És veritat que una de les herències del que ens hem trobat és que no hi ha hagut reformes estructurals del model que el fessin més sostenible. Entre altres coses perquè el model no ha tingut un perill de sostenibilitat en els darrers anys, ha tingut un perill de fallida, que és diferent. I això ha generat una pressió que no ens ha permès segurament definir com ens en sortiríem el dia que no estiguéssim en plena crisi econòmica. Segurament com a governs, com a sistema, com a col·lectiu que ha estat en el servei, en el Sistema Nacional de Salut, potser aquí sí que hem perdut una oportunitat, diguéssim, reformista o fins i tot transformadora, i després en un minut insistirem en aquesta idea. Per tant, aquests eren els reptes. A aquests reptes li sumem una cosa que algú que m'ha sentit potser en alguna altra intervenció també m'agrada discutir des de la perspectiva d'algú que ha viscut el model com a usuari i que ara té una responsabilitat i ho veu amb aquesta retrospectiva de 30 anys de model i uns anys de futur, que és una gestió crítica dels mantres del nostre sistema. I quins mantres? No entraré en els tecnicismes dels més del nostre sistema nacional català, però sí els grans mantres de sector de la sanitat. Per exemple, la universalitat. Ens ho hem de dir, ha estat un sistema menys universal. Hem sobreinterpretat fins i tot les potencialitats de la llei, perquè la universalitat estava més en poder escollir i en determinar i identificar que tenies uns drets, però teníem col·lectius que fins fa poc no formaven part. I a més hem tingut un decret del 16/2012 que ens ha tornat a allò que Ernest Lluch ens va dir que havia de ser, que era un sistema nacional de salut, a tornar a un sistema de seguretat social. A més ens ho han fet per la porta de darrere amb un decret llei i amb l'excusa que s'estava interpretant una directiva europea de relació transfronterera. Home, fins aquí podíem arribar, no? Aquesta sí que ha estat una reforma estructural per la porta del darrere, tornar-nos al concepte d'un sistema nacional a un sistema d'assegurança, d'asseguradora pública, més que d'un sistema nacional de salut. Per tant, una universalitat que segurament si hem de projectar cap al futur hem de consolidar. Per això el govern de la Generalitat de Catalunya ha portat en marxa una llei d'universalitat per Catalunya. Per cert, els mantres els fem en el model que tenim avui, el model vigent autonòmic, perquè si em demaneu cap a on hem d'anar, la conjuntura va més enllà de la política sanitària, va també cap a quina conjuntura global de país tindrem en el futur. Per tant, si analitzem els mantres vigents en el model actual, és menys universal del que crèiem, menys gratuït del que crèiem, perquè és veritat que la llei ens diu això ha de ser un sistema nacional de salut, d'orientació universal i gratuïta en el punt d'atenció, però la prestació farmacèutica encara no l'hem canviat de la lògica de seguretat social, que és que subvenciona una part de la prestació, no és una prestació en el que hi ha una... Per tant, fins i tot, aquest és un mantra que ens hem anat repetint com a model que potser en el futur hauríem d'arreglar si realment volem un sistema nacional de salut. L'altre és que era únic, però teníem uns col·lectius que es regeixen per altres sistemes d'atenció,
jo crec que ens haurem de plantejar si en un sistema nacional de salut a Catalunya en el futur hi haurà mofaces o no, o hi haurà dues lògiques d'atenció sanitària universal i gratuïta en el punt d'atenció. I després un element molt d'aquí, del consens d'aquí, i només faré el titular, que és que, per exemple, dèiem, escolta, la propietat d'aquell que ens dona serveis de salut no importa. En el fons, i no hi entraré perquè ja hem estat molt debatent en els darrers mesos sobre aquest tema, però sí que aquest és un mantra que també hem de posar sota l'anàlisi crítica. Importa o no importa? Home, importa el fet de quin és l'objectiu fundacional i missió d'aquell que fa serveis sanitaris. I em concentro en els serveis sanitaris, perquè no és el mateix, per entendre'ns, i ho diré molt clarament, que l'objectiu sigui fer negoci amb els serveis sanitaris i que per tant sigui un instrument, que la funció i visió sigui proveir salut. Totes legítimes. El que passa que hem de tenir un consens social i una decisió social de si realment importa o no importa, perquè no és el mateix estar en mans de que si el benefici no és correcte no vulgui ser un proveïdor públic que no. Jo no ho plantejo sobre la legitimitat o no de fer beneficis, perquè bé tenim serveis socials que fan benefici, bé tenim proveïdors socials que es dediquen a aquest negoci, bé tenim proveïdors de tecnologies i medicaments que fan beneficis. La legitimitat sobre el benefici no la posem, però per exemple, només que posem el risc de que el benefici posi en perill la provisió d'un servei públic, aquest sí que és un element que podem posar sobre la taula. Per cert, un servei públic que no només afecta a una de les branques fonamentals de l'estat del benestar com és la salut, sinó afecta a qualsevol altra branca de l'estat i de la columna de l'estat del benestar, que és fonamental, perquè tots estem d'acord que l'educació és important i que els serveis a les persones són importants més enllà de la salut. I sí que és veritat que es demana una discussió sobre el tema del benefici molt detallada en el cas dels serveis sanitaris, que crec que hem d'ampliar el servei de les persones. El servei de les persones. Si podem posar elements essencials del nostre estat del benestar en mans d'algú que pugui decidir legítimament que si no és negoci no dona la provisió. I tenim una oportunitat perquè tenim una directiva europea que hem de transposar. A més, aquí se'ns ha despistat una mica l'estat espanyol i ho podem fer autonòmicament, diguéssim, en què hem de regular com volem que siguin els serveis públics a les persones. Per tant, aquest mantra també sobre que la propietat no és important també l'haurem de posar sobre la taula. Per tant, amb tots aquests reptes i aquesta visió crítica d'allò que hem heredat com a mantres del sistema, doncs hem de construir una mica cap a on podríem orientar els eixos, com veiem segurament que ha d'anar el model sanitari. I vaig acabant perquè així entrem en discussió. 4 grans idees molt ràpides. Una és que arriba un moment, avui abans de venir ho comentàvem abans d'aquesta intervenció, que estava amb el doctor Goffin al Departament de Salut, expert en atenció comunitària, i allà fèiem la reflexió que ha arribat un moment en què els hospitals, per exemple, si tu vols uns hospitals amb menys parets, si tu vols uns centres d'atenció primària més orientats a la comunitat, si tu no vols fer una planificació ni una atenció sanitària que depengui del dispositiu, sinó del servei, i per tant aquí segurament matitzarem les discussions eternes sobre si hem d'obrir CAPs 24 hores o l'important és tenir un servei quan el necessites, en el moment que el necessites, pel pacient que necessites i en el lloc que el necessites, que a vegades pot ser la casa, no necessites el dispositiu. Doncs quan fas aquesta reflexió en què el dispositiu, les parets no importen, arriba un moment en què jo no vull reformar hospitals, jo vull transformar hospitals. Doncs el model ens pot passar una mica, després de 30 anys, el mateix. Ja no podem reformar, hem de tenir un esperit més transformador que reformista, per entendre'ns. I això què vol dir? Per exemple, que la comunitat importa. Si veiem els nostres pacients com a primer persones a banda de pacients, ens importarà que quan algú tingui un ictus i se li doni un alta a un hospital, estiguem tan preocupats per la rehabilitació domiciliària per tal de que físicament es pugui rehabilitar, com la capacitat de que pugui fer la seva vida diària, pugui fer
pugui tenir la seva espai de socialització, pugui omplir la seva nevera, perquè estem parlant en el 2016 de població cada vegada més fràgil, més vulnerable. Per tant, si no tinc una orientació comunitària com a model, no estaré donant resposta al segle XXI a les necessitats de la nostra societat. Per tant, el primer enfocament reformista és donar-li una orientació comunitària al nostre sistema. És pensar que un pacient és una persona, que un determinant important de la salut no és el servei sanitari, sinó la seva condició social, econòmica, el seu nivell socioeconòmic, la seva col·lectivitat, i que per tant, si no emputxem cap allà, segurament estarem donant una solució massa fragmentada al nostre pacient. Només en el moment, que és el que ens passa normalment, molt agut, en el que som molt experts, mentre que no ho som tant en l'àmbit més de la cronicitat i d'altres patologies. I perquè tenim molt mal connectat el nostre dispositiu social i sanitari, i ho hem dit sempre. Però a part del social i sanitari, sempre tendim a oblidar-nos el comunitari, que també crea salut. Per tant, aquesta seria una de les línies més transformistes que reformistes en el bon sentit de la paraula. L'altra és el tema de trencar una mica la lògica dels, si em permeteu, dels localismes. Ha arribat un moment a Catalunya, i ara ja faig en visió purament catalana, de que era important que l'hospital, deixeu-m'ho dir d'aquesta manera, tingués nom de municipi. De municipi. És l'Hospital de X. També perquè veníem d'un paradigma en què era molt important tenir un hospital a 30 minuts amb cotxe, però això als anys 80. Avui m'interessaria, per exemple, tenir més un servei a domicili o amb telemedicina, o que no necessàriament requereixi d'un trasllat físic, és a dir, altre tipus de dispositius. Clar, aquest paradigma... Doncs clar, tenim aquest tipus d'hospitals d'un municipi. Això què ha fet? Que a Catalunya hi hagués aquesta falta de percepció, per exemple, en l'àmbit de l'atenció hospitalària especialitzada, de que els hospitals majoritàriament són del país i estan a un municipi. I per tant això vol dir que hem de canviar la idea de la governança d'aquestes institucions sanitàries, número 1, i hem de començar a pensar que si necessito una massa crítica per atendre millor els ciutadans, no cal que estigui més a prop, cal que s'atengui millor en el temps adequat. I això vol dir crear unes xarxes assistencials, encara que no estiguin pròximes, però que sí que siguin molt resolutives. Hem de fer que la proximitat resolgui problemes, però no simplement per tenir el dispositiu a prop ens resol el problema de salut. I això, per exemple, ens obre el camp a discutir molts debats que tenim avui en dia, el dia a dia dels nostres ciutadans. Volem que obriu els CAPs 24 hores. Però aquí la reflexió és, o volem que el metge vingui a casa. Perquè no sé si la proximitat és la millor solució o la millor capacitat de resoldre els problemes. Per tant, aquest debat l'hem d'obrir i hem de trencar la planificació, la idea de que nosaltres fem planificació sanitària pels dispositius que tenim, tants hospitals, tants centres de primària que obren a tal hora, sinó quins serveis estem garantitzant amb tots els dispositius que tenim disponibles. L'altre és que en el mig termini hem de fer un pas important en l'àmbit de la salut mental. Per què? Perquè la realitat, i després del quinquenni negre econòmic i social, hem observat que els pitjors resultats en salut o aquells resultats en salut que no es mantenen o empitjoren són els de salut mental, perquè tradicionalment ha estat maltractada en l'àmbit dels recursos, mal integrada, amb dispositius molt inequitativament distribuïts en el territori i perquè a més entenem que serà tractor d'aquest canvi de model. És a dir, si tu vols un model més comunitari, tu saps que la salut mental, la desinstitucionalització, la desestigmatització i, per exemple, la capacitat de poder treballar o de poder fer una vida social normalitzada té una capacitat terapèutica en el sentit de que segur que fa augmentar i millorar els resultats en salut. Per tant, pot ser un element també tractor del tipus de model sanitari que volem. L'última, per així tenir temps, perquè si no, no acabaria mai. Una important, creiem, que us deia com a repte. Avui la participació ha de ser nucli també, hem d'articular un model que ens permeti la participació. La participació com a mínim de 4 grans eixos.
El primer, el dels professionals. Sense els professionals de tot tipus, i discutint quin rol han de fer els professionals, perquè l'infermeria del 2016 no és la infermeria dels anys 80, i perquè el metge que té un wearable, un dispositiu que diu com vaig de pulsacions i quantes, i pràcticament puc consultar aquí la meva imatge mèdica, vol dir que el rol del professional amb el pacient i entre els professionals haurà de ser diferent. Per tant, participació dels professionals, entre altres coses perquè els seus rols i la seva interacció amb els pacients han de canviar. Participació legítima dels que legítimament han estat escollits com a representants del poble des de la proximitat, que són els municipis. I per tant, cal articular mecanismes realment de participació, no d'assentiment, diguéssim, del que es fa des de la Generalitat de Catalunya, dels municipis. Un tercer bloc és el dels propis pacients. Una de les frases que vaig dir literalment quan vaig entrar al despatx d'Olímpia, Olímpia és l'edifici on està el Servei Català de Salut, va ser: en aquest edifici els pacients fan por. Interpreto. Parlar, incorporar els pacients, per exemple, en les polítiques d'ús dels medicaments, fa institucionalment por, feia institucionalment por. Nosaltres no ens fa por. Creiem que els pacients han de participar d'aquestes decisions. L'última de les participacions en les que creiem, i per tant hem d'articular el model per poder-ho facilitar, és que aquells que ni siguin professionals, ni siguin representants democràticament escollits, ni siguin pacients, però vulguin participar en la definició de polítiques, la implantació de polítiques i l'avaluació de polítiques sanitàries, han de tenir un mecanisme per poder participar. I per tant, aquest element ha de ser resolt, perquè tenim una societat més informada i amb més capacitat d'apoderament i per tant amb més capacitat de poder incidir en les polítiques de salut. I per tant això ho hem de resoldre d'aquesta manera. Però sota un principi bàsic de la participació, que és no confondre que participar no és decidir. Que participar és establir per part d'aquells que defineixen les polítiques públiques una escolta activa i el que és més important, perquè si no la participació no serveix per res, tenir un mecanisme de retiment de comptes de per què s'han pres certes decisions després d'un procés participatiu. I per tant això ha d'estar incorporat d'alguna manera en les polítiques sanitàries del futur. Ja veurem en quina articulació, en quin tipus d'instrument legislatiu o en quin tipus de recursos ho podem fer. Però com a 4 grans eixos sobre els que segurament haurem de treballar en el mig i llarg termini, jo em començaria a destacar aquests 4. Moltes gràcies. Comencem la part del diàleg, però deixeu-me fer una pregunta. El Juli de Nadal, en el llibre, quan parles del nou cicle, dius que es necessita un pacte, un consens, i que aquest pacte ha de crear espais de col·laboració públic-privat. I jo crec que aquest és tu també has tret el tema, és un tema clau. El Juli parla que s'ha de fer amb transparència, s'ha de fer amb equitat, però que és necessari establir aquesta relació. En el teu cas dius, venim d'un mantra que era la propietat no importa, aquest mantra el teníem no fa molt recent, i aquí dius, home, el benefici és lícit, però si aquest benefici acaba perjudicant el servei no és lícit. Jo crec que amb les decisions que esteu prenent últimament des de la Conselleria de Salut esteu entrant directament en aquest debat. I la meva pregunta és, seguint aquest mantra que citaves, s'han pres moltes decisions en els últims anys, es poden revertir aquestes decisions o les pressions seran tan fortes, pressions polítiques, econòmiques, que us serà molt difícil això? A mi em dóna la sensació, com a periodista, i m'han dit, ostres, s'estan posant en un terreny complicat. I no sé, això volia saber la teva opinió, i ho has tret tu perfectament el tema, venim d'un mantra i aquí hi ha un risc. Bé, jo crec que esteu revertint aquest mantra, us en sortireu, és la pregunta concreta. De moment, amb els mantres hi ha dues opcions, has de prendre dues accions. Una és revisar-lo críticament, el mantra. Quina part del mantra compres i quina no compres, si em permeteu l'expressió. Per tant, aquí és posar sobre la taula en el debat públic què hi ha de mantra amb això de que la propietat no importa. I un altre mantra associat i cosí germà, que és que això és intrínsec
el model català. No? Jo crec que aquí hi ha, per mi, certes confusions en què definim com a model català, per entendre'ns en aquest àmbit concret, certa confusió en què és privat i què és públic en el model i què és de privat amb lucre o sense. I són tres elements diferents en què la quantitat de mantra, diguéssim, si podem dir així, la dosi de concentració de mantra és diferent. Perquè els dos primers estan com a mínim reflectits en una llei de consens, perquè dius, escolta, com és de revertible això? Tan revertible com les lleis. I hi ha una llei que ordena la sanitat, que en el seu article 5C ens diu, ens soluciona els dos mantres i ens diu, sí, el mantra de que hi ha pluralitat i això dona, diguéssim, dret a ser un provisor públic que queda reflectit en l'A i el B, que és dir, sempre que tinguis un recurs propi públic heredat del INP, per entendre'ns, és el que hauries d'utilitzar. En el cas de que el servei sanitari no estigui cobert per aquest dispositiu, tens opció de, no només els propis, els propis i els públics municipals, que també van formar part d'aquesta primera fase de proveïdors del Sistema Nacional de Salut. Allà on no tinguis possibilitats, primer l'atenció que una altra cosa, no? Per tant, tens unes alternatives que aleshores poden ser privades i un ordre dins d'aquesta privada. Per això no cal sempre confondre propietat i lucre o públic, privat i lucre, que es diu, escolta, i especialment o donant primer ordre a aquells que no tinguin afany de lucre. Això ho diu la Llei d'Ordenació Sanitària en el seu article 5è. Una llei d'ordenació sanitària que hem de recordar que va ser votada majoritàriament en aquell moment per consens, no en el mateix moment, perquè si no em falla la memòria el Partit Socialista es va unir al consens una mica més tard, però que és vista com una llei de consens, com moltes que hem tingut, algunes votades per unanimitat en els darrers 30 anys, per entendre'ns, com és la Llei de Salut Pública de Catalunya o la Llei de l'Empresa Pública X, totes per unanimitat pràcticament. Per tant, si el que fem és aplicar una llei, el que fem és també aclarir els mantres per dir això no vol dir que la propietat no importi, perquè si no la llei no hauria, que per cert és hereva d'alguns dels articles de la Llei General de Sanitat, que ja també fa una prelació en aquest sentit. Doncs si el que fem és veure què hi ha de mantra en la interpretació de la llei, i tenim una llei que ens diu clarament, i per tant pots distingir exactament que la propietat importa, perquè si no no hauria estat regulada com a preferència en la provisió en una llei de consens a Catalunya l'any 91, doncs si això passa és tan revertible com revertir aquest consens d'una llei. I mentre no es canviï aquesta llei, i mentre s'aclareixi el mantra i s'aclareixi què és model sanitari o què entenem per model sanitari català, doncs entenem que no serà revertible. Però la democràcia té aquestes coses, que si canvien les lleis, sinó que els hi diguin als americans el que porta la democràcia. Vull dir que en bon sentit, però vull dir que els consensos i les legitimitats, especialment de mesures d'aquest tipus que queden regulades o avalades per una llei, crec que és el que dona el marc de la seguretat de les preses de decisions polítiques que es fan. Molt bé, doncs entrem ja a la fase de preguntes del públic. El que demanaria són preguntes molt breus i respostes breus per part de la taula. Sí. Com era la llei? Els grans principis. La llei? Sí. A veure, els trets fonamentals de la Llei General de Sanitat són bàsicament l'establiment d'una sanitat pública de caràcter universal, finançada per impostos i gratuïta. I gratuïta. Això són els elements fonamentals
de la Llei General de Sanitat. Clar, això és, diguem-ne, el marc general. Després la llei se n'ocupa de descriure tot el que està relacionat amb els hospitals, amb l'atenció primària, amb el personal dedicat a la salut i les seves relacions amb la medicina privada, amb la indústria farmacèutica, amb tots els sectors, com la sanitat es vincula o relaciona amb els municipis, etc. Però l'eix fonamental és establir per a Espanya una provisió de serveis sanitaris que abarquin a tota la població i a tots els individus i que no sigui gratuïta. Gràcies. Hi havia una pregunta aquí. Moltes gràcies. Jo no sé si voleu dir alguna cosa, però més que una pregunta ha sigut una reflexió molt encertada, però no, però vull dir que no sé si voleu dir alguna cosa o passem a la següent. M'ha semblat molt bé la reflexió. Sí, sisplau. No, també,
Aquí no hi ha pregunta, però hi ha al·lusions directes. Sí, aquí no em puc reprimir. És veritat, el temps mai pot ser una excusa, però sí, farem retiment de comptes quan s'acabi la legislatura, és veritat. Dos, és veritat que hi ha... són més que bones intencions, perquè també són algunes decisions. Algunes decisions, per exemple, el fet de que ja s'ha decidit que el programa d'harmonització que bé coneixen sobre ús de medicaments a Catalunya incorpori la participació dels pacients en el procés, cosa que no existia. També vol dir que quan ens hem de plantejar si obrim o no obrim 50 centres d'atenció primària, que en el procés del quinquenni negre es va decidir que segurament amb criteris de planificació, no dic que no, simplement ho poso de forma contextual, s'ha decidit que no ens conformàvem, a restringir el projecte o la decisió a sí, 24 hores sí, 24 hores no, sinó que s'havia d'enquadrar amb una estratègia d'atenció continuada i urgent a Catalunya, perquè no teníem un pla de com organitzàvem l'atenció continuada amb tots els dispositius, perquè l'important era el servei i no el dispositiu, i com que no estàvem convençuts que a més ho haguéssim posar en un context de pla general d'atenció continuada, hem considerat que no ho podíem fer sense la participació de 54 ajuntaments definits per l'Associació i Federació de Municipis i 18 taules territorials amb la societat civil organitzada més associacions de pacients en el territori per captar les peculiaritats que ens dona la porositat de la proximitat. És veritat, fets s'han de fer, temps n'hi haurà per anar-los aplicant. Per aquesta banda de la participació, a més, considerem que no ens conformem suficientment en tenir ja 300 entitats d'associacions de pacients al Consell Consultiu de Pacients, sinó que creiem que els hem d'ampliar i, per exemple, hem considerat que hi hagi dins de la delegació de cada regió un referent del Servei Català de Salut sobre participació que permeti ampliar la massa crítica de les associacions de pacients, per una banda, i societat civil organitzada al territori per incorporar-los als Consells de Salut. Estem en procés de redacció del nou decret de participació perquè, com que ens ho creiem, el que es va deixar aprovat en el 2015 no ens acaba de convèncer perquè justament no amplia a tot l'aspecte de participació i no incorpora els valors que hem considerat. És veritat, i aniria fent. De fet, el convido a que el mes de febrer concretament, que farà 12 mesos que el conseller va agafar l'oficina de Salut del Govern, fem un repàs dels compromisos que aquesta legislatura va assumir l'equip directiu, entre ells el director del servei, i puguem fer un checklist. També, amb tota naturalitat, demanar que a més les decisions que es prenen i s'apliquen tenen els seus efectes una mica més endavant. Perquè, per exemple, en l'àmbit comunitari, la comunitària, si sempre serà el cognom de l'atenció primària, tindrem un problema, que és que no canviarem el rol dels professionals de l'atenció primària perquè facin comunitària. I encara que ho posem per escrit, els canvis culturals duren temps. Les reformes, com de la primària, van durar 23 anys. No és excusa, ho intentarem fer tot més de pressa, però sí dir que les legislatures curtes, previsibles, a diferència de les curtes que no s'havien previst, com eren les dues darreres abans d'aquesta, tenen una virtut. Tens el temps per tenir uns resultats i això fa focalitzar en les decisions i voler-les implantar lo abans possible. És legítim després fer una anàlisi de com realment han arribat al taulell o a la consulta. Gràcies, ens queda temps per una última pregunta. Els genèrics? Genèrics. Genèrics? Genèrics.
Estic d'acord que amb el tema, com que també conec una mica l'àmbit del medicament, només 2 missatges molt ràpids. La discriminació positiva cap al genèric, ara ho faré com a economista, perquè com que estem en una reunió d'economistes, quan estàs en un mercat en què la competència és molt limitada perquè és molt estret, la discriminació positiva cap al genèric té un sentit, que és ampliar la competència per pressionar la baixada del preu, a igualtat de resultat. Aquesta va ser la política que es va fer servir a Catalunya i a Espanya en general. És veritat que hi ha un moment en què aquesta política de promoció de discriminació positiva del genèric té sentit fins que ja no és un tractor a la baixada del preu, cosa que ha passat des del moment en què a igual la prescripció, diguéssim, la dispensació a prescripció del mateix preu o amb els preus de referència fa que avui no hi hagi una diferència entre el preu del genèric i el preu de marca en els grups. Per tant, és veritat que hi pot haver-hi una relaxació en aquest sentit de la promoció de la prescripció de genèrics. Però és que avui també Catalunya, especialment Catalunya, en la dispensació, l'intercanvi de marca i genèric o genèric de marca és possible en la dispensació. Número 1. Jo crec que el que hem d'obrir avui més al debat, i aquí sí que l'hem obert i tenim una orientació bastant clara, és amb els biosimilars. Aquest és el gran repte. Com gestionem els biosimilars? Perquè a diferència del genèric, i aquí podem entrar en una discussió tècnica que no entrarem, en el cas del biosimilar, com que és biològic, segur que sempre és diferent, perquè els biològics de marca també són diferents sempre. Per tant, la bioequivalència sempre és diferent. Per tant, aquí ja obrim un debat molt, molt important. El que sí que creiem és que en aquest cas els biosimilars, com va passar en el seu moment, han de servir per ser més competitius entre marca i biosimilar i per tant ens ajudaran a tenir els mateixos resultats en salut i la mateixa resultat terapèutic i en canvi serà més sostenible perquè ens forçaran a una competència a la baixa. Això ho hem d'ordenar d'alguna manera i és veritat que, per exemple, en l'àmbit hospitalari on tenim els primers biosimilars, sí que estem fent una política de competència entre comentes entre marca i biosimilar i entre diferents proveïdors per tal que l'hospital, per exemple, en la seva adquisició d'aquest producte, pugui tenir un marge de negociació perquè nosaltres, sempre que hi hagi una biosimilar, tendirem a donar una tarifa a l'hospital i podrà jugar amb un mix entre producte biosimilar i producte de marca diferent a tenir una taxa concreta, un percentatge concret, que és una política que ha fet servir altres comunitats autònomes i que nosaltres no aplicarem. Molt bé, gràcies. Jo crec que hem fet un recorregut de 30 anys de llei, dels 20 anys anteriors de lluita amb la dictadura que van portar aquestes reflexions i aquest model i després del present. Jo crec que del conjunt que també tenim idees de per on pot anar el futur. Moltes gràcies. Gràcies.